Hola. Gracias por regalarme vuestra privacidad. Muchas gracias. La marca Fura ens ha sobreviscut tota la vida, perquè si tu dius, ostres, qui són els de la Fura? Molta gent no sap qui és la Fura dels Bous, quina cara té la Fura dels Bous. No té cara. Encara som com un grup d'avantguàrdia a la Fura dels Bous. Encara diuen, no, a veure què faran, no? Com un grup encara d'avantguàrdia i tots tenim ja quasi 60 anys, vull dir que avantguàrdia ja no som com molts som un clàssic i desapareixerem un dia d'aquests. I llavors dèiem, ostres, la manera de fer de la Fura, la mescla de talents, el ser molt curiosos, el buscar a diferents indrets, no només a les arts escèniques, sinó altres disciplines que puguin compartir espai, compartir talent i fer coses noves. I vam dir, bueno, doncs ara és el moment de passar aquest llegat, però amb literatura, no? Intentant que això sigui una metodologia que la gent pugui seguir, o pugui llegir, o pugui compartir i pugui fer-la servir. I un dia vam anar a una escola que hi havia carpinteria, electricitat, que tenien moltes disciplines dintre de l'escola. Era una escola de producció i feien de tot, des de música, actors. I vam veure que era una bona manera d'ajuntar tota l'escola per fer un espectacle. I vam ajuntar totes les disciplines i vam dir, això ens molaria tindre-ho a casa, no? Tindre com una espècie de local o d'espai, una mica laboratori d'arts escèniques, i això va ser la primera idea. La Fundació comença amb ànim de provar coses noves, de tindre participants de diferents disciplines, juntar-los aquí i provar coses, no? I fem una prova amb uns danesos primer, que fem un cuento de terror, perquè l'indret i aquesta casa, quan vam entrar, era molt... O sigui, si ara és cutre o underground, quan vam entrar aquí encara era pitjor, no? Era més fosca, més bruta, més deixada, amb molts més trastos, i vam dir, ostres, és un espai de terror genial, no? Fem un cuento de terror. Vam agafar un cuento de Lovecraft i el vam representar amb una gent danesa que sabíem que la part de la foscor ho tenen ja com quasi integrat al seu ADN, no? Vam dir, amb aquests treballarem bé. Va resultar molt bé. Després vam fer una prova amb una gent de disseny gràfic, i era agafar una escola de disseny gràfic, treure'ls del seu entorn de treball, que normalment sempre és l'ordenador i jo, i vam dir, vale, doncs, totes les idees que teniu
Vam posar el cervell com a idea genèrica. Partint de la base que eren dissenyadors gràfics i només treballant dintre l'ordenador, vam treure totes les idees que tenien dintre de l'ordenador i les vam fer en 3D, diguéssim, o amb espaials. Això els hi va anar molt bé perquè en 3 anys no havien tocat un foco i no havien tocat un projector i no havien traspassat aquesta de l'ordenador a l'espai real, no? Després vam agafar un grup de teatre que tenien una obra i els vam contaminar amb el nostre llenguatge. El último aliento aún está en seguir. No perquè facin el mateix que nosaltres, sinó perquè surtin del seu zona de confort i vagin a trobar altres motivacions, altres espais escènics, una altra manera de fer la seva feina. I sempre havíem treballat amb la memòria, amb un grup de gent que tenim un programa europeu. Llavors vam dir, bueno, la societat de la informació està aquí, cada vegada tot el que volem saber està a Google. La gent cada vegada, si no recorda alguna cosa, se'n va i Google és alguna que està quasi a totes les converses. Doncs això què hi era, que no sé què, com fèiem, i sempre està allà i sempre ho pots... I pensàvem, la societat de la informació versus la memòria és com aquest xoc que tu recordes coses i que la nova informació pot transformar aquesta memòria. O com amb la memòria, informacions que t'arriben, penses que són falses, quan potser no ho són, ens donava moltes possibilitats de joc i vam dir, vale, treballarem sobre això. El tema de la performance, informació versus memòria, captura molt bé els problemes i possibilitats que ens està oferint ara el nou món digital. I a més és separar aquests dos components. Una cosa és la informació i l'altra cosa és com recordem aquesta informació, com la construïm. Hem passat ja aquella idea de la memòria com una càmera fotogràfica que registra, s'estima el consum, i sabem que la memòria ara és creativa. O sigui, la manera en què recordem el passat és a partir d'una construcció a posteriori que en fem, on bàsicament intentem donar coherència a totes les coses que han passat, encara que no en tinguin. La memòria és una de les funcions primordials del nostre sistema cognitiu i potser un dels aspectes més rellevants o més interessants com a éssers humans és que en el fons es desenvolupa de la nostra experiència, és la nostra experiència i amb la funció de la memòria el que ens permet és generar petges, generar traces que provenen directament d'aquesta experiència. I això és una cosa que intuïtivament tothom pot percebre, perquè en el fons ens en recordem de què vam fer ahir o de què vam fer abans d'ahir, però un dels aspectes essencials de la memòria és que no només ens permet generar petges directes a la nostra experiència, sinó que ens permet generar coneixement. La Fundació sempre ha treballat molt la part artística i els pilars de la tecnologia i la ciència quedaven una mica com, a segon pla. Vam dir, no, volem que informació versus memòria, la ciència i la tecnologia agafin tant de pes o més pes que la part artística. El talento del científico es un talento tremendamente creativo y es lo que le hace estar en una posición muy próxima al talento que desarrolla un artista. Esto ya ocurrió hace tiempo y creo que son ejemplos fáciles de entender en la época de Leonardo. Leonardo era un gran artista y era un gran científico y tecnólogo. No existía una hibridación como tal, pero era fácil entender esa conexión entre el talento creativo que es común al artista y al científico. Esa capacidad que el científico puede tener para visualizar lo que está descubriendo es lo que, de alguna manera, nos proyecta a otro momento del arte contemporáneo en connexió con la ciència actual. Llavors els vam proposar a tots els centres de recerca que vam anar a buscar que busquessin un repte
per treballar amb nosaltres? O sigui, què volien treure de treballar amb nosaltres? Per nosaltres, des d'un punt de vista científic, sortir dels laboratoris, no? Sortir de les nostres, diguem, zona de confort, és extremadament, és un repte. És un repte perquè nosaltres, com a científics, necessitem controlar-ho absolutament tot. Els hi dèiem, encara que la fundació sigui sin ànimo de lucro, volem que la gent es lucri, no d'una manera econòmica, però d'una manera talentosa, no? Que tu em passis talent, però que t'emportis un talent d'haver treballat aquí. Es un proceso a través del cual todo el mundo gana. Es un proceso de intercambio real, donde uno vierte su conocimiento, porque es realmente un entorno donde la gente comparte su conocimiento y además adquiere un conocimiento nuevo. Ja des d'un filòsof que ho mira d'una manera subjectiva d'ell i veu un grup de gent i com resolen problemes, a una màquina que diu, ostres, els tests de personalitat miren com es mou la gent, no? Veuen les postures vitals i és una màquina que diu, este es el líder, este está despistado, este es... I clar, a l'hora de creuar aquestes dades subjectives d'una màquina, qui aprèn d'aquí? Sí, potser el filòsof aprèn del que diu la màquina, però la màquina també aprèn del que diu el filòsof. El Centro de Visión por Computador es un centro de investigación y lo que hacemos es investigar para saber cuáles son los algoritmos que permiten analizar imágenes y vídeo y con ese análisis pues, dar aplicaciones de estilo imagen médica o nuestro coche autónomo o análisis de documentos. De alguna manera lo que hacemos nosotros los seres humanos, mirando las cosas, viéndolas y entendiéndolas, queremos traspasar esta manera de hacer a las máquinas para ayudarnos en nuestro día a día. Pues nosotros somos el grupo de análisis automático del comportamiento humano y lo que hacemos es la parte de la visión por computador que se centra en analizar en imágenes todo aquello que corresponda a personas, como puede ser la cara, el cuerpo, las posturas o el comportamiento. Lo que intentamos hacer mediante visión por computador y aprendizaje automático es simular lo que hace nuestro sistema cognitivo para que un software o un sistema inteligente pueda identificar en una imagen qué píxeles, qué partes de la imagen corresponden a una cara y luego sacar de forma automática información de la persona. En el experimento de Épica queríamos saber hasta qué punto nuestra tecnología, llevarla al límite para poder saber si nos podría dar indicadores sobre los procesos de relación que existen entre los seres humanos dentro de un proceso creativo. Esto es interesante porque una de las líneas de trabajo que nosotros tenemos es analizar los comportamientos y también analizar no solamente los comportamientos a nivel gestual, sino darles una interpretación, es decir, cómo son los procesos de liderazgo, cómo son los procesos de intercomunicación, están funcionando o no están funcionando. Lo que nos ha proporcionado Épica ha sido un entorno natural de experimentación, con lo cual para nosotros esto ha sido un auténtico laboratorio viviente, un sitio donde las reacciones reales, no in vitro, se están produciendo. Entonces lo que nosotros dijimos es, ¿por qué no les pedimos cada día que se sienten en un sitio a poner en común cuáles son las actividades que tienen que hacer, qué acuerdos tienen que llegar y monitorizar, grabar y analizar cómo se realiza este proceso creativo? Queremos ver exactamente cómo interaccionan, si son más pasivos, más activos, con qué tipo de perfiles interaccionan más, si se generan dinámicas de grupo, trabajando en pequeños grupos, durante el tiempo que se conocen, cuando surgen líderes, cuando están más tranquilos, cuando más ansiosos, y un poco entender exactamente cómo funciona a nivel conductual un proceso creativo que ya se sabe que iba a tener éxito por el perfil de los participantes. Pues aquí básicamente lo que estamos haciendo es tratar de detectar las caras de cada uno de los individuos. Lo que se hace es buscar una serie de características a nivel de píxel y cuando encuentra un conjunto que deberían formar una cara, se fija en esa posición. Y lo que haremos a posteriori sobre esto será tratar de realizar un análisis automático de personalidad para detectar a cada uno de los individuos, de manera que luego automáticamente podamos hacer un seguimiento a lo largo de todas las sesiones que fueron haciendo durante el proceso de la FURA. Dentro del análisis de caras también analizamos la mirada de la persona. ¿Por qué? Porque en una interacción es muy importante hacia dónde mira la persona. Si te estoy mirando a ti, puede decir que yo soy una persona extrovertida, pero si aparto la mirada, puede ser que soy una persona tímida. Y poder relacionarlo con la personalidad de cada uno y si se encuentran cómodos en la interacción y también detectar el grado de dominancia o de liderazgo en una interacción. Para nosotros, la FURA y con el proyecto Épica nos ha proporcionado la posibilidad de identificar
uno de estos laboratorios que nos permite sacar nuestra ciencia del centro de visión por computador y definir unos procesos científicos junto con un proceso creativo. Desde una perspectiva humanística, esto es fantástico, porque nos permite que la cultura científica no esté limitada dentro de los hilos de nuestro ámbito de conocimiento, sino que tenga un canal de traslación directa a la sociedad y enriquezca los resultados de nuestra investigación. Principalment el que fem és anàlisi de dades. Cadascun dels dos departaments analitza un tipus de dades diferents. En el cas del Departament d'Espai són dades provinents de satèl·lit i en el cas del Departament de Neurociències són dades provinents del cervell. I bàsicament es tracta d'analitzar aquestes dades per fer aplicacions que tinguin un impacte positiu en la societat, que podem realment ajudar en alguna cosa. StarLab és una empresa que té aquests cascos que miren les funcions cerebrals, com s'il·lumina, diguéssim, el cervell quan fa segons què. Tenen com unes coordenades, ara s'encén això quan recordes alguna cosa, passa això, s'encén aquí quan tens una relació amb ton pare o quan no sé què. Tenen una sèrie de paràmetres, però clar, fàstic, això és molt difícil, crear un fàstic real. La nostra idea en participar en aquest projecte era bàsicament poder mesurar la resposta emocional del públic que estava assistint a la performance de la fura, per poder mesurar i caracteritzar aquestes respostes emocionals. Este casco mide la actividad eléctrica del cerebro y lo que hacemos a partir de allí es las relacionamos con algunas cosas, por ejemplo con emociones, que es lo que hicimos aquel día con la fura dels Baus. Y entonces lo que hicimos es, se lo pusimos a algunos voluntarios y recogimos estas señales. Y también teníamos una cámara GoPro para grabarlo todo y sincronizarlo con las señales de eje. Por ejemplo, podéis ver la diferencia. Cuando estoy hablando hay mucho ruido. ¿Veis cómo van las señales? Por ejemplo, si hago... Y lo que podemos ver es que es una suma de frecuencias diferentes, o sea, de oscil·lacions que fluctúan con freqüències diferents. I també els anava molt bé per veure com els seus paràmetres com funcionaven durant una representació en la que la persona entra, no sap on està i té estímuls diferents, té inhibidors de sucre a la boca i perd la memòria sensitiva del gust del sucre, i quan se l'espera i la seva memòria espera trobar aquell gust, no hi és. Por ejemplo, la banda Z es la banda que es más relacionada con la meditación. La banda alfa es más relacionada con la relajación y la banda beta es más relacionada con la concentración. Bueno, Mugaritz es un proyecto tan singular que hasta a veces damos de comer, pero lo cierto es un espacio donde a través de la creatividad tratamos de hacer creativos a las personas que vienen a visitarnos. Hemos sido durante mucho tiempo lo que la gente conoce como una cocina, como un restaurante, y llegó un día donde al final Pep Gaté, la gente de la Fura, nos dijo: pero si estáis tan incómodos en ese epígrafe, pues quitar el letrero. Fíjate lo que es Mugaritz, que tú hay días que entras a la cocina y cualquier persona va a identificar en una cocina sartenes, cazuelas, espumaderas, cuchillos, tablas, y de repente tú entras, hay días que entras en la cocina Mugaritz y depende si están en producción, pues te puedes encontrar un dildo, o sea, allí, en medio, i tu dices, ¿y eso? Bueno, és una herramienta de cocina. Doncs mireu, això realment és un preservatiu comestible. Això és un element que sí que l'hem fet servir al menú, que nosaltres servim al restaurant. El que fèiem era servir exactament això, no? Amb un plat. Al final és un plat que solem explicar que és un plat de paisatge. Normalment el paisatgisme dintre de la gastronomia
doncs ve determinat per una reproducció de la natura. En aquest cas això seria un paisatge urbà amb un moment molt determinat, no? Un paisatge que podria ser d'un polígon industrial o podria ser d'un lloc on aparquen els cotxes un dia de matinada, no? Un dia de festa a la matinada, que podries trobar això, no?, al mig de l'asfalt. És un element doncs, que sol provocar per les implicacions que té, no?, i perquè el que et porta a la memòria, no?, els moments que et pot portar a la memòria. Es muy curioso que un poco el lenguaje furero es agresivo, crudo, rudo, directo y provocador, ¿no? Y nosotros somos provocadores, pero es verdad que utilizamos la caricia, el susurro, la inocencia, es decir, estábamos en la antítesis a nivel formal de lo que es la fura, ¿no? Esto ya no lo puedo decir hoy. O sea, después de no sé cuántos años trabajando juntos, es que hay una ventana, hay una proyección o unas líneas de trabajo en Mugaritz que son mucho más en esa línea casi furera. Sigues leyendo que está Mugaritz detrás, tienen el perfume de ese Mugaritz, pero es muy curioso que nosotros, por ejemplo, depende en qué foros, nos es difícil darle a la gente un preservativo usado para que se lo meta en la boca, porque toda la connotación que tiene pues es ruda, ¿no? Y es como, wow, ¿dónde están las fronteras de la boca? ¿Dónde están las fronteras de...? Claro, y es que es un preservativo usado. Atención, ¿esto és más de la fura o és más de Mugaritz? Primer, informació versus memòria, el primer que vam fer és exposar una mica la feina que estàvem fent des de Mugaritz, no? des de diversos àmbits. No? Al final, l'espectacle que es plantejava era doncs, la història d'un cervell, no? Com naixia, com es desenvolupava, com es creava la red neuronal, no? Com es trencava la red neuronal, com es tornava a composar. I nosaltres vam fer la proposta de fer servir xutxeries, perquè doncs, és una cosa que fa molts anys que estem investigant, no? I que estem testejant també, i és algo molt relacionat amb les emocions. El que intentàvem fer a l'espectacle era, d'alguna manera, cortocircuitar els sentits. No? Per fer això doncs, fem servir els inhibidors del sabor. En aquest cas tenim aquí un parell d'exemples. Un és l'àcid gimmènic, que és el que vam fer servir a l'espectacle. És un inhibidor del dolç. Això són unes herbes originàries de la Índia, tenim aquí, les herbes seques. El que proposàvem és que una mica de pols a la llengua el que fa és t'inhibeix la percepció del dolç. Llavors tu, les coses que normalment són dolces, deixes de percebre el dolç. Llavors el cervell intenta buscar on pot posar aquesta informació, no? I aquí està el cortocircuit, no ho troba. Una altra cosa que proposàvem era fer servir les pinces pel nas. Amb les pinces aquí col·locades al nas, deixem de percebre l'aroma, no? Que representa una part molt important del que nosaltres percebem com a sabor, com a gust. No? Deixem de percebre els matisos del sabor i percebem només els gustos bàsics. Bueno, a nosotros nos gusta realmente desafiar la memoria porque el propio cerebro humano ya tiene la capacidad de autoengaño integrado, ¿no? Al final, todo lo que recordamos, o casi todo, está más o menos cruzado o pasado por el filtro que a nosotros más nos gusta. Es decir, aquello que recordamos es simplemente la historia del relato que más se acomoda a lo que nosotros queremos ser. Punto de partida número uno. Es decir, aquello realmente fue así. Y con esos matices y con esa interpretación, te aseguro que no. Una vegada vam tindre tots els experts aquí ja sentats, cada un tenia més o menys els seus reptes o al principi del seu repte vas de començar amb 30 participants, que serien els conillets d'Índies de tot això. I per primera vegada no demanàvem ni actors, ni ballarins, ni algú concret. Volíem que fos molt multidisciplinar. Study music first, fine arts and history of art. I'm a visual artist. I'm an actress and performer. Clar, cada un ve de son pare i sa mare. I have studied theater. Y me gustaría experimentar cosas aquí más físicas y más allá de los límites. I'm an actress and dancer, too. El que intentem sempre és seguir la nostra idea de que la suma de talent és el que aporta més coneixement.
Aleshores, per nosaltres l'important és el que porten a la motxilla, o sigui, quin coneixement porten, la seva aptitud enfront a això és que sigui important perquè aquests processos necessiten que tu siguis capaç de donar i de rebre. Aleshores busquem aquest perfil que siguin molt multidisciplinars de cara a que el procés de creació, que és molt intens i molt exhaustiu, puguin treballar com un bloc. Vaig veure que era una oportunitat perfecta pel tipus de recerca que fem nosaltres, que ens interessa estudiar els processos de creació col·lectiva, o sigui, la manera en què un grup s'ajunta i generen una idea, un concepte, que ningú d'aquells participants per separat se'ls hagués acudit. El millor del projecte és que no era un qualsevol que ho feia, una metodologia d'aquestes de co-creació en què hi ha molta gent, sinó que estem parlant de la Fura dels Baus. Porque cuando uno participa del proceso creativo de la Fura, que se hizo aquí con Épica, en el espectáculo, la performance de Información versus Memoria, uno entiende que ellos es algo natural, pero no lo es para otras disciplinas, por ejemplo, para los científicos, para los tecnólogos. No es tan evidente conseguir que un grupo de personas de distintas culturas, porque había gente de todas las culturas, que hablaban distintos idiomas, que venían de distintos países, que nunca se habían visto antes, fueran capaces de, por arte de magia, realmente es un proceso mágico, sean capaces de convertirse en uno solo para conseguir el mismo fin. Los científicos, evidentemente, podrían aprender mucho de cómo trabajar en equipo, cómo hacer equipo a través de un desarrollo diferente, a través de una aproximación distinta. No es un tema de coaching, es un tema de interactividad, de conexión, de intercambio. I llavors el que fem sempre és els 3 primers dies que això sigui un grup compacte, que més o menys tots estiguin en la mateixa tessitura per començar a treballar. Com es fa això? Pues amb la Fura hem destil·lat una sèrie d'exercicis que semblen molt tontos, però que tenen un transfons de connectar molt ràpid amb la gent. I no d'una forma forçada, sinó d'una forma bastant de joc. Jugar com a crius. De fet, quan tu recordes els jocs que feies amb la gent i acostumes a tindre amics de la infància que gràcies al joc encara els conserves, no? Perquè t'ho vas passar molt bé, perquè vas fer l'idiota amb ell, perquè vas fer una gambarrada i et tenies que amagar. I aquestes coses són les que realment ajunten molt a la gent. De grans ho deixem de fer, això, perquè la vergonya és una putada que tenim tots i treure aquesta vergonya, o sigui, aconseguir que la gent perdi la vergonya, està molt bé per les relacions humanes. Quan ja no tens vergonya de dir les coses, després pots expressar-te molt millor la idea que tens al cap perquè no tens vergonya d'explicar-la. I també crear pressions. Pressions vol dir, tal dia hem d'estrenar. El moment pànic és el moment que ajuda molt a la gent a compartir coses que d'entrada no t'agradaven. Això és el que ens hem acostumat a la Fura. És el mètode de fricció, no? Les bones idees acaben friccionant-se i creant idees millors. Hem vist que posar límits extrems té un efecte molt positiu. La pressió des del principi, d'organitzar-se, conèixer, treballar junts, generar la història de zero, assajar-la i executar-la, jo crec que ha estat un dels punts clau. L'altre també és veure com ells tenen unes dinàmiques molt específiques per facilitar la cohesió del grup, que és una cosa que no es fa mai. Tradicionalment, quan un grup s'ha de trobar per treballar, es deixa que les connexions es facin de manera natural. Vas al bar, fas la cerveseta i tal, que també està bé, no ens hem d'enganyar, però aquestes dinàmiques tan concretes que ells tenen al principi, de passar-se la pilota i solucionar problemes junts, etc., vam veure que són molt útils per crear afinitats molt ràpidament, i això ha ajudat molt en el procés global. Canto, salto, no, saltat, saltat, saltat. Saltat, saltat.
Després d'aquests 3 dies de superrelacionar-se i passar-s'ho bé, es comença a preparar grups i es comencen a parlar de diferents... I van sortint subidees sobre la informació versus memòria, no? Surten subconceptes basats en això. Els subconceptes que van aparèixer van ser els problemes de gènere, o sigui, volíem erradicar la idea de gènere. És un moment molt poderós de repensar totes aquestes identitats. Hem passat d'un feminisme de la igualtat i ara hem arribat a aquesta idea de la multiplicitat de gèneres, on el gènere finalment és un constructe social, és una cosa que aprenem socialment i que hi ha moltes possibilitats més enllà d'home i dona. El concepte d'home i el concepte de dona és tan fàcil, vull dir, al moment en què cada cultura o diferents cultures tenen una percepció diferent, això ja et diu d'entrada que hi ha un gran component que està regulat per l'aprenentatge. I al moment en què està regulat per l'aprenentatge, és a dir, que això no és innat, aquí la memòria jugarà un paper clau, òbviament. Que crec que aquí, de nou, l'art és ideal, perquè una cosa és llegir el concepte, sí, els transsexuals, els intersexuals, molt bé, que interessant, no? Però després trobar-t'hi allà al mig, amb tot aquell follon, etc., és quan la gent allò ho assumeix de manera emocional i és quan podem aconseguir trencar barreres i que es comenci a respectar aquestes possibilitats i entendre que gèneres n'hi ha molts i que finalment tots són construïts. Hi ha un element clau de funcionament cognitiu, que és que la persona ha de ser activa i ha de viure l'experiència en primera persona. Llavors, això al laboratori es desnaturalitza molt, perquè són tasques molt concretes. L'important, alhora, quan pensem en aquests processos d'aprenentatge basats en l'art, és entendre que no es tracta de fer catequesi, de transmetre una idea que la gent surti allà, sí, és veritat, les xarxes socials són bones o són dolentes, sinó és generar aquestes emocions que es facin reflexionar. De manera que tant la gent que surti supercontenta i pensar, hòstia, com m'ha agradat, o la gent que surti com molt rebuts, que és això, hi ha molts gèneres, quina barbaritat, etc. Això és positiu, perquè finalment el que hem aconseguit és que les persones pensin sobre allò. Llavors, quan es tornin a trobar en una situació, igual facilitarà una mica el canvi. No hem d'entendre aquesta dinàmica com una forma d'adoctrinar, sinó com una forma d'alliberar. Conmigo, inspiramos, expiramos, expiramos. Muy bien. Un altre tema molt relevant del workshop i de l'obra és entendre com funciona el nostre cervell. Perquè en els últims anys també el nostre coneixement de com està estructurat el cervell, com les dades es processen, etc., ha crescut de manera exponencial. Los besos, si se dan bien, también se recuerdan. Así
Así. I també això no és un interès purament científic, sinó que saber també com els nostres cervells funcionen ens pot ajudar a la nostra vida diària, no? Per entendre els nostres comportaments. No? Si tenim una addicció als videojocs, per exemple, entendre aquests mecanismes d'addicció com funcionen són molt importants. Com podem enganyar el cervell, com ens podem donar compte de com funciona el nostre cervell. Ens interessava molt treballar amb la memòria emotiva del cervell. No? Quan tu tens molt clar que les coses seran d'aquesta manera i amb 4 inhibidors i tapant-li el nas a la gent, tot el que esperes rebre no ho reps. I com reacciones completament inesperadament, no? sobre quan el teu cervell no lliga el que tu esperes lligar. Per això es tractava molt la qüestió del plaer a l'obra, per entendre com aquests mecanismes tan bàsics estan darrere dels nostres comportaments. No? I en concret, doncs, tot el que és per exemple, tot el que és el gust, l'olfacte, com interaccionen, és un tema molt complex, que ara comencem a entendre una mica lo complicat que és. Contra aquella idea de que tenim 4 gustos, el dolç, amarg, etc., ara veiem que és una cosa molt més elaborada i que les parts del cervell que fan això fan una feina molt relevant que comencem a entendre. En el fondo es una concepción cultural. Yo considero que en un tanto por ciento altísimo es una concepción cultural. Por ejemplo, sabemos que en la naturaleza el amargo siempre ha sido un sabor asociado a los venenos. De alguna forma, nosotros tenemos una suerte como de alerta que nos indica, cuidado, que esto puede ser un veneno, ¿no? Bien, eso es innato, lo sabemos. Pero luego se da la paradoja que según vamos creciendo, no tanto de niños, nos podemos encontrar en una sobremesa tomándonos un café sin azúcar, es decir, puro amargor, incluso después un gin tonic para celebrar una sobremesa, una velada preciosa. Por tanto está lo biológico, pero sobre todo lo cultural, que se impone. Tiene más peso, más fuerza lo cultural que lo biológico. Llevarse por toda la boca, venga, saborear. Una de les coses que ens interessava molt era també la privacitat que la gent perd posant fotos a la xarxa. Tot el que és qüestions de privacitat, crec que a la gent li falta reflexionar un component molt important, que és la capacitat de creuar bases de dades, que és una cosa que fins fa relativament pocs anys això no es podia. No? En canvi, ara tenim les dades a l'hospital, tot el que expliquem a les xarxes socials, el cens, i encara que aquestes dades estiguin anonimitzades per fer estudis, investigacions, etc., sempre és possible reconstruir-lo, no? I vam fer un exercici molt bo, que era, vam veure el Facebook de molts invitats que venien d'audiència i vam agafar tot de material d'ells i els vam exposar. Clar, quan tu arribes a un espectacle i hi ha fotos teves de la platja o amb ton pare o en una festa de compleanys, flipes, dius això. I clar, això, en seguida, tothom feia l'exercici de dir ui, a veure què més han trobat, a veure què més hi penjat. O sigui, la teva privacitat està pam! Nosaltres som col·legues i no és per res xungo, però hi ha moltes empreses que agafaran tota aquesta informació per informació versus memòria, arribar al teu cervell i entrar directament a la teva vida privada per saber moltes coses que no tenen per què saber. No? Imaginem-nos que algú, de fet això es fa molt sovint, no? Empreses o ajuntaments compren dades anonimitzades de moviment de mòbils per saber com es mou la gent en una ciutat, per exemple. No? I aquestes dades no surten els noms. Però si tu tens, és un estudi que ha demostrat, si tu saps 4 punts concrets on està una persona en un moment determinat, tu pots agafar aquella base de dades, creuar-lo amb allò i saber identificar aquella persona i saber tot el que he estat fent jo durant els últims mesos, que potser no m'interessa. No? Hi ha dues coses aquí. Una era la teva privacitat i l'altra era el teu mòbil s'està fent part del teu cervell. Si tú lo haces a imagen y semejanza, tú eres Dios y haces tu móvil a tu imagen y semejanza. ¿Y si te roban el móvil? Mi memòria s'ha anat al meu mòbil. Part de la meva memòria la té ell i la meva memòria ha desistit de moltes coses que jo sé que tinc allà dins. Però si et roben el mòbil i si això li robes a l'audiència, a més estan en un lloc que és la fura i que trenquen coses,
ostres, hi havia un moment d'estrès brutal quan robàvem els mòbils a la gent, però la gent tampoc s'atrevia a matxacar a ningú per recuperar el mòbil. Només era una sensació interna que veies la gent, realment, tenim imatges de la gent que deia no, què m'heu fet? Aquellos que no quieran desprenderse de su memoria digital pueden pasar por este lado para recuperar su prótesis tecnológica. Gracias. Un altre dels problemes que genera problemes i també possibilitats, com tot, no? Vull dir, que generen les xarxes socials, les tecnologies digitals, és aquesta construcció artificial que fem de com ha estat el passat a partir de les dades que anem recollint, no? I aquí, doncs, clarament, hi ha una sèrie d'interessos, grups de pressió, polítics, etc., que tenen interès en crear-nos un determinats records que no són exactes, no? I és quan ens trobem en el món de les fake news. És una idea també que en seguida va quallar. Els fake news trenquen la memòria, juguen amb la teva memòria, fan que el que has cregut tota la vida deixis de creure que és realment, no? Cert, no, mentida. Els fake news són per això, no? Per transformar la memòria de la gent. La memòria, a no ser que sigui una experiència que s'ha viscut en primera persona molt directa, no deixa de ser un procés inferencial, perquè moltes vegades al nostre entorn hem d'actuar tenint una informació parcial del que pot passar. Llavors, en el moment en què tu sempre actues amb certa incertesa del que passarà, aquí ets susceptible a tenir una decisió errònia o a haver de prendre una decisió en base a informació parcial. Per tant, tot allò que passa al nostre entorn i que ens arriba és susceptible de que ens generi preses de decisions que en el fons poden ser utilitzades de forma errònia. De hecho, se sabe que cuanto más recordamos algo, más lo escoramos hacia esa suerte de historia ideal, que nosotros es la que luego contamos y que nos gustaría que quede, ¿no? Todos necesitamos un relato. Agències de publicitat, partits polítics, grans empreses ens utilitzen per generar aquestes comprensions parcials de la realitat que ens portin, ens dirigeixin a prendre decisions concretes. De fet, aquí hi ha com dos factors. Una és la qualitat de la informació i la veracitat, i l'altra és com tu prens decisions respecte a aquesta veracitat. Hi ha gent que, fins que no té una informació absolutament certa i la creu i l'ha contrastat, no pren decisions, però com que hi ha tanta informació al nostre entorn, és molt difícil actuar sempre així. Un dels aspectes importants és que quan es vol treballar amb relats ficticis o es vol incorporar aquest tipus de fake news que parlen... Perdone, grabe todo esto. Son una tribu de guajiris. Ahora que no estamos en Afganistán. Son una tribu de afganistaníes. En última instància, un aspecte central d'aquest tipus de fake news és sempre treballar dins la coherència. Quan una persona percep que una informació és coherent, i coherent pot ser dins els esquemes que un podria esperar, dins els aspectes emocionals o en el context concret. Per això quan es vol endinsar i quan es vol treballar amb relats i inculcar relats en la gent, s'intenta treballar sobre bases, no sé si fixeu, en bases d'esquemes de lògica molt bàsics, molt bàsics.
qué pena que alguien tan joven quede atrapado dentro de sus propios pensamientos. Volíem veure si amb un joc la gent era capaç de solidaritzar-se per ajudar a una gent que havia quedat tancada en un puesto. You go! You go! You go! You go! You El ser humano es tan decepcionante como extraordinario. Las actitudes decepcionantes van a estar ahí siempre. Van a convivir con nosotros. Que no vamos a poder conseguir sociedades donde la envidia, el cinismo, la curiosidad mala se corrijan o se vayan. No van a estar ahí. Siempre han estado. Son parte de nosotros, ¿no? Quizá lo que deberíamos es preguntarnos cómo podemos generar ecosistemas entre todos que nos permitan que aquellos atributos que también tenemos pues sean los que se desarrollen más, por lo menos se desarrollen más. Han hagut moltes formes de solidaritat i moltes formes de posar-se d'acord grups de gent que no es coneixen, però que tenen una idea més o menys en comú. Tota la primavera àrabe, el 15M, i volíem provar això amb un espectacle. Hem de pensar que tampoc es tracta de fer una imatge totalment negra i terrible, les xarxes socials també són positives, tots tenim exemples de moments on ens han ajudat, però crec que l'important, jo crec que un dels missatges que està de fons en aquest projecte és que les solucions mai són tecnològiques, les solucions també són polítiques. O sigui, si les xarxes socials generen fake news o les xarxes socials ens ajuden a ser més solidaris i ajudar-nos entre uns amb els altres, la raó última serà política, serà la manera com entenem la societat, com entenem els processos de col·laboració i no tan tecnològica. La tecnologia en aquest sentit és bàsicament neutra, es pot utilitzar per moltes coses. Però al mateix temps estan dissenyades i llavors ens hem de repensar aquests processos de disseny. Hola, Pep. Hola, Ernest, com estem? Feia uns quants dies. Els avis ha sigut una coincidència. Nosaltres vam arribar aquí i tenim l'associació de veïns aquí al costat. Ells en seguida van vindre a veure qui érem, què faríem aquí, i volien un tros d'aquesta nau per fer ells coses, i vam dir, vale, doncs vinga, compartim la nau i farem coses junts. Vau acabar actuant, eh? Sí, home. Això us ho haguéssim dit. Artistes de primera. Us ho haguéssim dit el primer dia, No ens que ho creiem, actuaríem amb nosaltres? No ens ho creiem. Me'n recordo la primera reunió que amb en Pep fèiem aquí amb l'associació de veïns, que deien, bueno, però no sé què, i nosaltres, no us preocupeu, si necessiteu alguna cosa, demaneu-nos. Us demanarem més coses a vosaltres. Necessitem aquesta societat, perquè ha de ser part d'aquesta innovació. I fins i tot s'ha d'aprofitar el seu talent, la seva expertise, les seves necessitats. Jo és el que diria una noia de Badalona amb ells. Deia que no havia estat mai aquí, veus? Ah, sí, la metge. Que sí? La metge, sí. Ningú coneix aquest barri. A veure com el coneixement passa d'uns als altres, com el cervell d'uns canvia en funció del que fem, i després veuran el públic també quines reaccions tenen i tal. O sigui, que estan estudiant no només el procés de treball nostre, sinó que després estudiaran el que fem, això observaran, a veure com el públic reacciona
en situacions de caos, en situacions de por, en situacions de que ara on anem, incertidumbre, incertesa, coses així. Tot això ho estudiaran. Molt fàcil, tothom parlarà del que ell coneix, el que passa és que ho fareu tots alhora. Per informació versus memòria jo deia, home, com a memòria, un dels hitos que tenim aquí són la memòria del barri, els avis que han viscut aquí des de fa 70 o 80 anys i com aquest barri ha canviat i ens interessa molt aprendre, saber-ho i potser posar-los dintre de l'espectacle. Els homes som els que cuinem. I el dissabte a la nit sortim tots els grups entre més petits i més grans, allà hi intervenen tots. Anem a un súper, comprem i llavors cada un cuina el que vol. Però un aspecte important de la nostra memòria és que no només construïm representacions en base a una experiència directa, sinó que també ens nodrim dels altres, de les experiències dels altres. Que nos va a tu camí, se queda mirando, digo, ¿tú dónde eres? Digo, de Barcelona. Digo, de Barcelona tendrías que ser. Tú lo que eres un cholo de mierda, no sé què. Això, els éssers humans, a diferència potser d'altres espècies animals, amb el llenguatge, per exemple, això és essencial. Les experiències dels altres també són capaços de representar-les i utilitzar-les, si fos necessari, sense haver de viure-les. L'excursió, que va ser la meva època bona, quan vam començar a ser excursionistes, que després ens vam conèixer. Llavors, des d'un punt de vista de context històric, evidentment, les generacions i la informació que es trasllada a nivell generacional és rellevant, no només a nivell d'individu, sinó a nivell social. Cantàvem i fèiem teatre també, jo vaig fer una obra de teatre que es deia La Neus, que em moria i tot. Sí. Com passa això? Doncs podem intuir que probablement sigui una transmissió d'informació que va vehiculada amb el llenguatge, però sens dubte nosaltres la utilitzem en cada moment temporal. Però sempre dic una cosa, que els 4 anys millors de la meva vida són els 4 anys que vaig estar a l'Escolania de Montserrat. No, 50 anys que van inaugurar el tren elèctric d'aquí, de la línia aquesta. De modern? Sí. I van actuar amb la idea d'explicar coses que havien viscut en aquell barri. Explicaven que hi havia aduanes aquí a la platja, que per passar un pollastre tenies que pagar una tassa perquè el vendries aquí al barri. I això ens va al·lucinar. Després deien que hi havia una fàbrica aquí que explotava cada 2 per 3 i que tenien que fugir cap a la muntanya a mitjanit, sonaven uns silbatos i no sé què, i tota la gent agafava el que podia, una manta i... En ciencia es una asignatura pendiente que la sociedad entienda el beneficio social que la ciencia tiene. Nos rodea, la ciencia está en todos sitios. Sin embargo, no la visualizamos. Ara hi ha un grup de científics que estan obrint una nova línia d'investigació perquè es veu que la gent més gran us en recordeu, després de l'espectacle, us en recordeu de coses molt millor que abans. El cervell ha sigut com si hagués anat al gimnàs i se'n recorda molt més de les coses a posteriori d'un espectacle que us ha tingut actiu. Hoy en día es fundamental lo que se consiguió aquí, por ejemplo, con la gente que vive cerca de donde se realizó la performance, esta gente mayor, es que entendieron algo que nunca antes les habían explicado, de una forma sencilla, de una forma, digamos, práctica, capacitándose además para ello. Cuando salieran de aquí, transformados, transformarán a otros, y lo contarán y lo vivirán experiencias nuevas. A part de tot això, a la Fundació hem fet un Consell de Savis. Gent que tingui experiència en altres camps i que vinguin aquí i que vegin què fem i que intentin donar conceptes de futur perquè la Fundació treballi. I aquí lo interessant, tot i així, era la circumstància de realment quina és la nostra funció, quin és el nostre paper, també dins la societat. Los legisladores, los alcaldes, los gobernantes, los educadores, la gente de a pie, todos tenemos la responsabilidad de decidir qué modelo de sociedad queremos. El nostre món és molt complex, té moltes variants interconnectades entre si, i les maneres tradicionals de l'anàlisi, d'agafar una peça i examinar-la, tots els components, i a partir d'aquí entendre-ho tot, ja no funciona. ¿Quién te dice que cosas que ahora mismo parece que van en paralelo y no tienen mucho que ver, en un momento determinado, sobre todo si estás despierto, si tienes la habilidad, estás despierto,
pueden llegar a tocarse y dar algo nuevo, un resultado nuevo, al menos inesperado. Trabajaríamos entonces lo que llamamos la frontera de los conocimientos, donde la gente no está en su zona de confort, donde realmente uno no se siente importante, se siente uno más, donde aparecerán los descubrimientos realmente disruptivos. I el fet de posar-te en contacte amb artistes que tenen una visió més oberta, que no tenen conceptes preconcebuts, ajuda també a plantejar preguntes que potser estan en aquest entorn científic més tancat no ets capaç d'arribar. Nuestro grave problema no es tanto transmitir lo que hacemos y que lo entiendan, sino deberíamos tratar de transmitir a la sociedad lo que podemos hacer por ellos. Ya que las transformaciones que se darán llevarán de la mano no solo transformaciones técnicas y tecnológicas, sino también transformaciones sociales. El coneixement és una que en general sempre desperta l'interès. Per tant, si una persona no s'interessa per alguns aspectes que tu fas, vol dir que aquí hi ha alguna que no quadra. I és possible que el canal artístic sigui un dels millors canals per plasmar això. Para hacerle consciente de que a veces las verdades están construidas sobre bases bastante menos sólidas de lo que realmente la gente piensa, ¿no?